Primer de tot, agrair a la regidora perquè també des del grup Compromís van fer aportacions a aquest text i la majoria van ser acceptades. Així que, bueno, gràcies i aquest reconeixement per també el tarannà i la capacitat de diàleg que té la regidora d'Igualtat. Vaig a per davant això. De moment, torne a fer una crida als companys. Crec que això no se pot convertir en una moció per a parlar de Vox. Crec que hem de ser més intel·ligents que això. Això és una declaració institucional per motiu del dia 25N, per a parlar de violències i per a parlar com lluitem contra les violències masclistes. Òbviament, aquells que exerceixen la violència de manera totalment normalitzada no poden detectar ni poden adonar-se del que estan fent. I així ho veiem en el cas d'alguns grups polítics que exerceixen i arenguen a les masses perquè exerceixen la violència contra tot tipus de persones per no pensar com ells, per no ser com ells o, en aquest cas, per ser dones. I sí que m'agradaria fer especial menció per l'actualitat en la que ens trobem, de la violència política que pateixen tantes i tantes dones. Dones com Irene Montero, com Mónica Oltra, com Ada Colau, que no només s'exerceix portant-les als tribunals. En el cas d'Ada Colau ja no sé quantes denúncies o demandes té, sinó que des del moment en què han optat a posicions en primera línia de la política han rebut insults, assetjament en xarxes, en sa casa, i crec que això no se pot permetre i des d'ací no podem permetre, ja no només pel component absolutament masclista, sinó pel component també absolutament antidemocràtic i disciplinari, perquè se'ls ataca no només per ser dones, també per ser d'esquerres i per altres qüestions. I al final això té un component disciplinari brutal, perquè al final el missatge que s'està enviant és no te metas en política, no te metas aquí, que tu vida va a acabar mal, que te vamos a destrozar la vida. Això té un component disciplinari brutal i un component, per tant, antidemocràtic, perquè s'està cridant i s'està enviant un missatge a la ciutadania que no participa en política, que no s'atrevisca a canviar les coses. I precisament les persones que estan canviant les coses són les que estan posant la cara. Crec que hem de ser generosos, d'igual manera que se reconeix quan algú fa bé la seva feina. Jo ho acabé de fer en la regidora d'Igualtat en aquest sentit. Crec que hem de ser honestos quan algunes persones estan sent perseguides precisament per canviar les coses i per canviar probablement els ciments d'una societat que és profundament masclista i que és profundament, que té uns lligams encara molt fortes en tot el procés de la transició democràtica i de lo que hi havia abans. Per tant, aquest reconeixement jo vull fer-lo des d'ací a totes les dones que estan posant la cara perquè al final ho estan fent per totes i per tots, però al final són elles les que reben, les primeres que estan rebent, perdoneu-me, les hòsties. I aquest reconeixement no només a les polítiques, sinó també a les activistes, com Iranzu Varela, per exemple, i tantes altres que estan posant el cos, la cara, per a salvar-nos i per a que aquesta societat avance. Me queda en això, faig aquesta reivindicació des d'ací, que crec que és el que toca avui, i no donar protagonisme a persones que només tenen odi i insults que aportar en política. Gràcies.